lentilles. Primero que todo se fica oli d'oliva, se fica 4 choricets per a 4 persones, fica 4 choricets i 2 tires de costelletes, i li tiran unes 8 grans. Con esta frigideta agarres i fiques les pereguilles. Així tenim tomata, 2 tomates grandotes ratllades, una ceba gran trossejada, 7 carlotes i pereguilles que jo he ficat que són xiconines, 6 o 7 també. Ara s'agarra les pereguilles i les carlotes, tenia 6 o 7 carlotes i pereguilles, però fiques 6 o 7 també, i un xicotet. Les carlotes eren de tot tamany. I ara ho fiques així dins. Agarres ara i ho meneges en companyia de los costelletes y de los choricets, de 4 choricets. Se deixa fregir un poquet. Els cigrons tienen que ser la remulla del día anterior en sal y después agarrar el caldo que hay ahí de la sal y brentarlo. Llevar toda la olla y brentarlo toda la sal. Ara, quan ja siga ja un poquet ja fetes les pereguilletes i la carlota, se fica la ceba. Jo faig en esta olla express, però en cassola d'obra queda deliciós. Ara ja estan fets un poquet. Ara agarrem la ceba, que s'ha trossejat, no se batrà, i la fiquem així dins. Agarrem i ho menegem. Mentre agarrem i li fiquem la sal. I agarrem i li fiquem un poquet de pinya roig. Ja tenim el pinya roig ficat. Ara agarrem i fiquem ja la tomata ratllada, que són 2 tomates molt grans roges ratllades. Agarrem i ho menegem. Ara agarrem els cigrons, les lentilles i les fiquem així. I ho menegem tot. Fiquem un poquet més de sal, perquè quan no té pernil no pararia tan salat. Si tinguera pernil quedaria més amarg i salat. Ara agarrem i li añadim la olla.
Mirem que no sobrepasse, perquè comença una cassola després. Se m'he deixat, ho hem deixat. Ara se tapa. I dins de 3 quarts d'hora, mitja hora, 3 quarts d'hora ja serà fet.